I a continuació, abans el Cesc Invernó hi feia referència, saludarem a la gent d'Estrela Roja, aquesta formació musical que va ser aquí el dia 1 d'octubre, que va tombar per diferents escoles de la ciutat i que avui no s'ha volgut perdre aquesta jornada d'homenatge. Un fort aplaudiment també per ells. Thank you.
Moltíssimes gràcies de nou als Estrella Roja de Benimaclet. I ara ens faran una altra cançó, dalt de l'escenari, baix, dalt. És una, la cançó que havíem preparat, no? Bé, moltes gràcies, companyes i companys. Nosaltres som l'Estrella Roja, venim del sud del país, venim del sud de Catalunya, venim d'Almenara, venim d'Ontinyent, venim del Xímia, venim de Villarreal, venim de Quatretonda, venim de Llutxent, de Benimaclet, venim de València, venim del País Valencià, venim del sud del país, venim de Catalunya. Gràcies. Gràcies. No és la primera vegada que Estrella Roja està a Reus. De fet, és la tercera vegada... Bueno, personalment hem vingut moltes més vegades, eh? Però musicalment és la tercera vegada. Igual això sorprèn una mica, no? Però és la tercera vegada. La primera vegada va ser el 9 de novembre del 2014. I ens l'ha recordat un company que m'agradaria que es posara de peu, perquè s'hem emocionat. On està el company? Que s'hem abraçat a l'entrada. Per favor. Aquell company. Aquell company ens ha reconegut a una escola el 9 de novembre del 2014. Gràcies, company, per recordar-lo. Moltes gràcies. És un efecte viu de que és la primera vegada. I per què estem a Reus, Estrella Roja? Ens ha preguntat inclús alguna gent de la colla que s'ha incorporat posteriorment. Doncs perquè tenim un amic, ho ha dit ella al principi, no? Tenim el Cesc, el contacte Benimaclet, València, Reus, és el company Cesc. Com dia el Josep Guia, sense el Sant no haguera possible, no seria possible tot això, sense el Cesc no seria possible que Estrella Roja haguera vingut mai a Reus. Per tant, moltes gràcies, Cesc. Una abraçada. I arribem a l'1 d'octubre. Al País Valencià es van muntar molts autobusos, per si no ho sabíeu, molts autobusos. No dir persones individuals amb el seu cotxe, també molts autobusos. Nosaltres muntarem un, la majoria anava a Barcelona, no? Nosaltres diguem que Reus, n'hi havia que defensar Reus. Eh? I n'hi ha una... I per això muntarem un autobús i vinguérem ple l'autobús. Alguns companys i companyes portaven els tabals, la percussió entre les cames, perquè l'autobús anava ple. Dona fe, el Pere també pot donar fe. I ho ha dit també el Cesc, que jo ho tenia apuntat. Bueno, l'he apuntat, he fet quatre notes ahí baix. Diuen que estem aquí perquè som la banda sonora de l'1 d'octubre a Reus. Val? De fet... De fet, les peces que hem interpretat en la Cercavila i tot allò, hem volgut rememorar aquell dia amb peces musicals també d'aquell dia. He de dir que no només som d'Estrella Roja, nosaltres farem una crida a dolçainers i tabaleters d'arreu del país i n'hi ha dos membres així de la Llavor, d'Almenara, que bueno, també voldria reconèixer-los perquè vinguérem altres dolçainers i tabaleters del País Valencià. No n'hi ha que donar, posar-se un només el jacet, que se me dobla el jacet. Bueno, som la banda i diuen... I per què no van, una altra qüestió que es pregunta la gent, per què no va entrar la policia a Reus? Estàvem esperant-los. Nosaltres estàvem en l'escola aquella, quan diuen que venen a l'escola, no recordo el nom, i l'Estrella Roja cap allí a fer barricada musical que dèiem contra les forces d'ocupació. Pues les forces, n'hi ha una llegenda per ahí que diuen que les forces d'ocupació no entraren a Reus perquè estava Estrella Roja de Benimaclet. Des d'Estrella Roja de Benimaclet i en aquest escenari demanem la dissolució d'Espanya. Espanya ha de dissoldre's, però per bé de la humanitat. És una qüestió de salut pública humana. Espanya hauria de dissoldre's per moltes qüestions. Bé, per tant, me podria enrotllar molt més, soc fàcil de fer això, però anem ara a donar-vos les gràcies a l'organització, a l'ANC per convidar-nos. Estem a la vostra disposició perquè calga a l'enemic comú i per
crec que tenim dues intervencions més curtetes, vos ho asseguro. Anem a fer un cant improvisat que el País Valencià, bueno, en algunes comarques del país, no a tot el país, que generalitzem, diguem el Baes, no? Són cants improvisats, en aquest cas no serà improvisat perquè els versadors ho tenen previst, val? Però anem a fer unes al Baes a l'estil de l'Horta, de València. Bueno, dir-vos que hem tocat l'Estaca, hem tocat el Belachau i hem tocat Maulets, eh? Dedicada a tots vosaltres. Anem a fer unes al Baes, també dedicades al poble de Reus, que lluita per la independència nacional. Bé, jo sóc Eduard i Maria Amparo. Si esta estrella roja siempre está en evolución, involucrate en la lluita. Lluitant per la terra lliure, tanmateix i amb vehemència proclamem la independència. Abans d'escoltar Ramon Cotarelo, que avui clourà aquest acte, demanem la presència una altra vegada dels Estrella Roja, que amenitzaran aquests minuts. Moltes gràcies.
Laura, Joan i Adrián, de l'NC. Anem a cantar Els Miserables. Bueno, vaig a cantar El Miserable, un tros, i després interpretaran tots la peça, val? Tot el poble cantarà l'himne de la revolució. És la cançó d'una nació que lluita per la llibertat. El batec del nostre cor, com el batec de mil tabals, ressonarà amb esperança d'un nou demà. Gràcies de nou als Estrella Roja, que han vingut avui des del País Valencià, a la banda sonora, com han dit ells, de l'1 d'octubre, a la nostra ciutat, a la ciutat de Reus. I el que volem per tancar aquest acte és tornar a demanar la presència del grup Estrella Roja per acabar amb Els Segadors. Estrella Roja, moltíssimes gràcies. República Catalana.
República Catalana. I que mai oblidarem.